El complex químic de Flix conserva la seva colònia industrial, una urbanització privada propietat d'Ercros amb desenes d'habitatges on, encara avui, més d'un centenar de veïns, treballadors o extreballadors de la planta hi resideixen a canvi de pagar un lloguer simbòlic a l'empresa. La colònia, coneguda popularment com Lo Barri, es va començar a construir a primeres del segle XX, impulsada per la direcció de la fàbrica, copada llavors per alemans. És una colònia que va viure el seu esplendor just abans de la Guerra Civil, als anys 20 i 30, tenia doncs uns estàndards de qualitat de vida molt superiors a qualsevol poble del voltant i a la mateixa població de Flix. La majoria dels habitants eren tècnics estrangers, alemanys, suïssos, que havien vingut per la factoria, i en acabat se va completar en una població important, un gruix de població local, treballadors tots d'Ercros, que és el propietari de la factoria actualment, i que vivien doncs aquí. És el típic model de colònia fabril adossat a la indústria, que es va replicar doncs a tot Catalunya, sobretot en el tèxtil. La particularitat que aquí doncs és química, i la particularitat també doncs que és d'estètica i de tall centroeuropeu, que són els que van impulsar la colònia saudia. L'esplendor del passat és només un reflex als carrers de la colònia. La falta de manteniment en aquesta gran urbanització, propietat d'Ercros i per tant al marge de les polítiques urbanístiques de l'Ajuntament, fa que avui el paisatge siga només un reflex d'un esplendor que cada vegada queda més llunyà. A més, esperem que sigui la declaració de Bessil un primer pas per a una recuperació factible i fer faent dels actius que representa, no només a nivell turístic. Entenem que és una colònia que té interès objectivament parlant arquitectònica i turísticament, però també per sigui un pas per a la recuperació del barri com a espai digne per a viure i per a estar inserit dintre la trama urbana de Flix. Els carrers, amb llambordes aixecades i sovint farcits de males herbes, on abans hi podia haver grans jardins, condueixen un laberint de cases malmeses pel pas dels anys. Molts dels veïns que encara hi viuen han acabat optant per reformar-se ells mateixos la casa, assumint-ne les despeses, sempre amb l'autorització d'Ercros.